Els tècnics i juristes són els garants de la legalitat i un vota o el polític se fia dels criteris tècnics i jurídics que entén que sempre, perquè no som jurista ni som el que opina sobre aquests criteris, estan dins de la legalitat, per la qual cosa jo estic tranquil i crec que aquesta declaració ha anat bé. Sempre en els consells d'administració votam amb informe favorable de l'advocacia de l'Estat i dels tècnics d'autoritat portuària, això sempre és així. Estic tranquil i, bueno, i esperem que quedi en no res.